Males notícies per la literatura i en general per la cultura a la ciutat de Tarragona. Tanca la històrica llibreria La Capona. El pròxim 30 de juny baixarà la persiana per jubilació. L'establiment ja ho ha comunicat als proveïdors i clients. Ubicada al carrer Gasòmetre, va obrir portes al juliol del 1997 i durant els seus 25 anys de vida s'ha convertit en un agent cultural gràcies a la programació regular de presentacions de llibres. Abans del tancament, durant el mes de juny, La Capona farà una liquidació del seu estoc i el dia 30 del mateix mes s'acomiadarà amb un acte públic.